Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Arriba el divendres, ja estem a les portes del cap de setmana per a disputar un cap de setmana que ve carregat d'activitats i propostes. Una d'elles, ja sabem que el cap de setmana passat es va posar en marxa ese fantàstic espai de la coberta de la plaça Prado, Fira Mercat Gandia, va ser a motiu per a distribuir els dorsals i les samarretes de la cursa de la dona. Però ja passa la cursa de la dona i arriba la cervesa com a protagonista en Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana. En la segona part del programa anirem fins a aquesta part de Fira Mercat perquè hem estat en la inauguració oficial este mateix matí per a mostrar-los el que poden trobar allí durant tot el cap de setmana, en amics, en familiars o a soles, a disfrutar d'una bona cervesa. Però la primera part anem a centrar-la en la pràctica del ioga i no en qualsevol lloc, sinó així. Estem, ja saben, en l'hotel RH Byron de la platja de Gandia, primera línia. Doncs bé, en primera línia, la mateixa zona d'arena, poden disfrutar des del passat dia 4 d'abril de sessions de ioga dinàmic i integral. I a partir del pròxim dimarts, dia 2, aquestes sessions que realitzen en l'escenari Ripoll, que es diu a l'accés del braç del restaurant Ripoll, com dic, a partir del dimarts podran seguir aquestes sessions en Telesafor, en esta casa. Així és que a practicar ioga vora mar des de casa a través de Telesafor. Amb les persones que ens acompanyen, que són les encarregades d'oferir aquestes sessions i que disfruten i es posen en condicions, però de ment i de cos, a través del ioga. Belén Barquero, Belén, molt bona vesprada. Bones tardes. Què tal? Pues molta gana d'entrar en matèria sobre aquesta qüestió i ho fem també amb el teu company Lluís Boronat. Lluís, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, el 4 d'abril es va posar en marxa les sessions en l'escenari Ripoll, que és l'accés del port. Una primera valoració d'aquestes primeres jornades de ioga i ara entrarem al detall de quan, horaris, però satisfets? Molt contents. Ah? Sí. Totalment, la veritat que està sent un èxit. La gent ja va... Hi ha un grup de persones que venen de manera ja habitual, sí, per lo menos en el meu grup, dimarts i dijous, i imagina que, per lo que veig també, Belén també ho té sí, a tope, les seues seguidores. Tu dimarts i dijous, i tu, Belén, tu estàs de miércoles i viernes, no? Exacte. De 9 a 10 i quart, de 9 a 10 i quart, perquè tu te carres de ioga dinàmic. Dinàmic, movidito. Movidito. Sí, fem un ioga dinàmic, comencem sempre en la part de respiracions, de bajada de revolucions, i des d'ahí comencem a treballar fusionant la respiració i el moviment, i sempre acabem la sessió en una relaxació-meditació, on és, la veritat que és molt una bienvenida per al mar, perquè escoltem el mar de fons i la veritat que és molt relaxant, la gent li està agradant molt i estem recibint molta gent que bueno, pues ve ací de vacances o viu proper d'ací, en la platja o en el Grau, i estan encantats. Sí, imagina. Sí, la veritat que sí, sí. De 9 a 10 i quart, dimecres, divendres, ioga dinàmic, i tu, Lluís, te carregues, anem a repartir els dies, dimarts i dijous, de 8.
Entonces, supongo que es matiner, de 8 a 9 y media, con el yoga integral. Exactamente, yoga integral. Sí, bueno, de 8 a 9 y media, porque China también el público puede triar. Si una persona entra que trabajar una hora o lo que siga, pues, o es más matinera, pues a las 8 le va bien. Y yoga integral. Sí, yoga integral en el sentido que integra diferentes aspectos, tanto lo que sería la parte física, la parte energética, que estaría relacionada en la respiración, la parte mental, la parte intelectual, y un poquet lo més important que per a mi en la pràctica de yoga, el connectar en el tot, diguem, d'alguna manera, traure un poquet, separar-nos un poquet de la nostra agitació mental, emocional, física, sí. Els nostres arraigos, els nostres apegos, el nostre, que al final ens genera patiment o il·lusió i després fracàs i totes aquestes coses que ens porten d'un costat a l'altre i donar-nos compte que més allà de la nostra existència física, de lo que anem fent en la vida, cadascun lo seu, que som qui maneja aquest vehicle, no? És això. És. I per això em pareix important integrar tots aquests aspectes i entendre que la pràctica consisteix en ajustar el vehicle per a que estigui connectat. És simplement com tindre cobertura. El mòbil pues, té cobertura o no té cobertura. Quan no té cobertura, pues, està perdut. Quan té cobertura, pues, simplement es deixa fluir i es deixa portar un poc. Evidentment, ja porteu uns quants anys en este món de la pràctica del yoga, però allò de portar a les cases a través de, en este cas, de Telesafor, ser la primera experiència televisiva, no sé, o ja teniu també alguna experiència, suposo que una il·lusió, no?, de arribar a les cases de qui obri la porta. Sí, és molt guai també perquè, bueno, quan vàrem estar un poc retirats tots en casa, sí. Jo em vaig iniciar en els vídeos, bueno, Instagram, tot això, era tots els dies directes i era el moment per a mi el de més il·lusió de tots. Perquè era molt bonic compartir, de fet va arribar a moltíssima gent, molta més de lo que moltíssim. Va tindre molta repercussió i la veritat és que la gent estava molt agraïda perquè està desconnectat encara que cada un estigui en sa casa, no? I estar ahí compartint, la gent li agradava molt. Després han demanat seguir, és de veres que a mi personalment preferís més lo presencial i a l'aire lliure, perquè és una altra sensació que ara al poder tindre-la i compartir-la, pues, la veritat que ací en la platja és molt bonic. I per supost que no descarte tornar a fer, bueno, pues, tot el tema. A l'online. Correcte, tinc molt de YouTube, tinc molts vídeos gravats que la gent pot accedir de forma gratuïta i fer-ho d'una forma més professional com és aquesta, en un entorn així, i que es puga sentir bé, que tinguem la qualitat d'imatge, crec que és un privilegi i a banda de forma gratuïta per a tots. Crec que és una oportunitat per a que la gent faci ioga, que no tinga cap excusa i que ho disfruti en com es mereixen, no? Així és, i de més de professionals. Serà la teva primera experiència televisiva? Sentit, sí. En este sentit, televisiva, sí. De fet, m'ho havien recomanat molta gent, perquè jo sí que havia estat fent classes de ioga pràctiques després del confinament, així precisament en este mateix lloc, en l'entarima Parlem del primer, repetim, on està el restaurant Ripoll, per entendre'ns a l'accés. Ahir havia estat fent grups, aixina de manera alternativa. I la gent em deia, hòstia, podries fer online, i és el que deia Belén. Al principi jo pensava, bueno, jo què sé, pues, també sóc una persona que em deixa portar, i d'alguna manera, en este sentit, això m'ha passat d'esta manera, t'explico un poquet. Estava jo practicant ioga pel matí, i va passar un company vostre, Salva Bertó, pot dir, no? Sí. Va passar per allí i em diu, vas a fer classe de ioga ara? I jo, no, estic practicant jo pel meu compte. Ostres, pues, podríem muntar unes pràctiques aprofitant els 90 anys de Ràdio Gandia, i podem muntar-ho allà en l'entarimat, i va ser, però pensat i fet. La setmana antes, l'última setmana de març, i a principi d'abril ja vam estar fent-ho. Així és que tenim un departament comercial que aprofita el moment. Per a fer un bon producte com és este. Recordem, a partir del pròxim dimarts, a partir de les 9 del matí, arrencarà fer ioga a Telesafor tranquil·lament des de casa, i portant en bones mans amb vosaltres. Però, bueno, abans d'entrar un poc a la pràctica del ioga, que va més enllà de l'entarimat, així en la platja, i la moda, entre cometes, creixent del ioga, afortunadament, les definicions, perquè, bueno, en general pot dir que el ioga és una pràctica que connecta cos, respiració i la ment.
Però clar, tu volies destacar, Lluís, que hi ha dos accepcions sí. per la Real Acadèmia de la Llengua que engloben el tot que tu estaves dient, no? És que és molt, molt curiós perquè el ioga s'ha fet molt mediàtic, no? I quan sí. més actrius i actors en la tele i ja va començar una història en Hollywood, a mitjans del segle XX. Clar, això es fa mediàtic, també la Madonna i tota aquesta gent, no? Entonces, clar, és una pràctica en la que la gent comença a practicar i s'arraiga sobretot molt en la pràctica física sí. i això genera una altra vegada el que no pretén el ioga, és justament el ioga el que pretén és desapegar-nos, no? del nostre ego i del nostre patiment que es genera. I llavors hi ha una pràctica que està molt, molt centrada en el que és la part física, que seria la definició de conjunto de les pràctiques modernes derivades del ioga hindú y dirigidas a obtener mayor eficacia en el dominio del cuerpo y la concentración anímica. Pero después está la definición puramente india, Ajá. que es conjunto de disciplinas físicas mentales originarias de la India y que están destinadas a conseguir la perfección espiritual y la unión con lo absoluto. Això sona un poquet més místic. Sí. Però bueno, per als que toquem de peus a terra, no? És un poquet el que t'ha comentat antes, és donar-nos compte de que som una existència, simplement som una existència materialitzada en este vehicle sí. i que fa coses. Entonces, sí. uno té que connectar en què tinc que fer jo, què he vingut jo a fer així. I això, en aquest sentit, el ioga ens dona les eines, no? les ferramentes. Sí. Per això, que sé, un mecànic treballa en martells, un cirurgià treballa en tal, i una persona que fa ioga pues, treballa en altres eines. Ah. I entonces aquestes eines pues, són postures que ens ajuden a alinear el cos, respiració, que ens ajuden a obrir els canals energètics per a que fluïsca la visualitzacions, que ens ajuden a, d'alguna manera, a projectar, i tindre tot això per a que agarrem lo que el dia cobertura, en això que diguem els sí. chakres, d'alguna manera, pues és com si d'ahí agarrem la cobertura i tot fluïs, funciona ah. físicament, mentalment, socialment, energèticament. És molt més que una postura física. Exactament. Perquè beneficis de fer la pràctica del ioga comporta molts beneficis de tot sí, tipus, no? Podria nomenar alguns així de manera resumida o ràpida. Sí. Algunos de los beneficios del yoga es que libera tensiones, te enseña a respirar, aumenta tu fuerza y flexibilidad, equilibra el sistema nervioso, ayuda a eliminar toxinas, cuida la salud de la columna, regula el sistema hormonal, activa el sistema circulatorio, corrige la postura, mejora la concentración y el equilibrio, te conecta contigo mismo aumentando la conciencia de forma que detectes mejor tus necesidades y deseos y los expreses desde un estado de mayor conciencia, mejorando la relación contigo y con los demás. Ayuda a descubrir el potencial de cada uno y despierta la energía vital. Entre alguns dels beneficis podríem dir... Raons n'hi ha. N'hi ha. Sobren raons per a posar-se mans a l'obra sí. amb el ioga. També, de manera sinó resumida, tant tu com tu, quan comences tu, Belén, en el ioga i per què? I suposa que això ha de ser ja un no parar. Realment, la meva primer contacte en el ioga bueno, va ser ma mare en casa que feia ioga i es posava entre caires del revés i jo dia, mare meva, cada volta que portava alguna amiga a casa dia, a veure avui la postureta que... bueno, i per a mi és algo que bueno, han compartit en casa prou i la part espiritual sempre han pogut parlar. Aleshores era algo prou normal perquè abans no era tan... com en tanta freqüència la gent sí. no practicava per aquesta zona, per lo menos de València, no? I, bueno, anava a un gimnàs, després d'acabar la universitat o per ahí, vaig començar a iniciar en les classes de ioga. M'anava molt bé perquè sempre he sigut molt terremoto, molt activa, hiperactiva, anava molt activa, i me venia molt bé per a, després d'entrenar, baixar a terra i dormir, vamos, em quedava com una bassa d'oli. I d'ahí me'n vaig anar a un retir que em van convidar a Olot i just eren tot mestres de ioga kundalini, 180 professors i jo. I anava de convidada, no? I dic, no sé què faig així, però bueno, m'agrada estar així, estic a gust en la gent. I era tot kundalini, pues imagina, cantar, fer ioga tot el dia, bueno, silencio, dos dies en silenci, jo parlava per la nit perquè m'agrada molt xerrar, la veritat.
I el meu company es va alçar i va dir, bueno, que no es pot parlar bé a les 3 del matí. I jo, ostres, ahí estava. Bueno, i després en el temps, combinat en l'organització d'esdeveniments, perquè vaig començar a organitzar les classes en la platja Gandia, vaig fer la formació. I automàticament em vaig posar a donar classe. Al cap d'un any i mig ja estava donant formacions en l'escola on em vaig formar. El meu mestre de ioga m'ho va dir, Belén, vull que seguis que la... Pues bueno, això ho va deixar i em va dir, tu seràs la que siga. Sí. I va ser molt ràpid, molt fluid tot i disfrutat. La veritat que és algo que ho fa sense esforç, que ho comparteixes perquè és un hàbit que tu ja tens integrat i te fa seguir, no? I sí, perquè al final les coses que ens fan bé, no? En el dia a dia, i d'aquesta forma en tot l'amor pues, compartir no? El que ja som i ja està, en molta alegria. Així és, bueno, sí. I tens aquest projecte, Verà qui ioga Gandia. Sí. Ara parlarem del subyoga, però abans, Lluís, els teus inicis en el ioga, bueno, va ser pues, casualitat o com va, pues mira, va ser buscat? D'alguna manera, sempre he sigut una persona així prou introspectiva, no? Un poc de preguntar-me pues coses, no? L'existència, el sentit de la vida, totes aquestes coses que cada un pues, viurà de la seva manera. I jo vivia en Barcelona i allà pues, jo pensava, jo tinc que practicar ioga, no sé per què, però tinc que practicar. No tenia ni idea de lo que era, no tenia. Jo tenia el concepte de ioga de aquell, el indio sentat sí, ahí, fenom, i ja està. I vaig començar a practicar hatha ioga, perquè també t'he de dir que nosaltres practiquem hatha ioga, que hatha ioga és una pràctica física per a despertar, o sea, per a connectar uno per a autoconèixer-se, sí. Uno i a partir d'ahí conèixer tots els àmbits, no? de la vida. Entonces, això és hatha ioga, que està dins de lo que seria el raya ioga, però després està bhakti ioga, jnana ioga, karma ioga. Són variants, però que totes busquen lo mateix, o sea, nosaltres treballem el ioga des de la part física. Entonces, en este sentit, vull dir-te que, clar, vaig anar a un centre de ioga, jo en la meva mentalitat vaig a sentar-me així i van començar a fer postures i salutacions al sol, que es diu exercicis. I jo dic, ostres, m'ha clavat així una sua que no podia aguantar. I bé, però des de llavors vaig decidir que això ho tenia que fer tota la vida. El va enganxar igual. Em va enganxar. Que a Belet. I a conseqüència d'això, en el centre on anava vaig fer una formació de professors. I encara no havia acabat la formació, ja estava donant classe. I això em va portar a fer altres formacions, a investigar en altres camps, per exemple, en diferents tipus de retirs, en el que és també el Tao, el Qigong, el Tai Chi, diferents tècniques que al final tot és el mateix. Confluïxen. Tot és el mateix. Objectiu. El Tao és uno, el Yoga és un altre, inclús si volgués dir l'Esperit Sant, tot, al final tot és el mateix. Li pots dir religió, li pots dir, però tot és el mateix. És una energia que flueix a través de tot el que té vida. I és connectar en això. De forma ràpida, perquè es queden sense temps. Perdona. T'has previst un retir. Exactament. Ha comentat ja la seva experiència en aquest retir. Cada vegada estan més presents o més habituals. Tu t'has previst uno, crec que és prop d'Enguera, no? Exactament. Estaràs allí. Tenim un retir organitzat també en Jane Fernández, una mestra de ioga que també viu per ací. És una xica cubana i té un munt de vídeos de YouTube. Col·labora també en dones ames de casa, que a vegades tenen molta responsabilitat i molt d'estrès. I precisament amb ella serà el dia 17-18 de juny, final de juny, i això és una casa rural proper d'Enguera, es diu casa Benalí, no Benialí, és Benalí. Benalí. Exactament, molt i és un bonica. Lloc on es fan, és molt bonic, allí menjar saludable, exercici, i sobretot al final no és tan important ni les postures ni res, res d'això és important, lo important és el que uno connecte i que es deixi fluir, perquè n'hi ha ioguis transcendits que no han fet una postura en la vida. No han fet, entonces, trobar en això i veure uno de quina manera afronta tot això, no? Si és massa exigent, si està patint massa, i sempre donant-nos compte de la nostra existència, entonces baixem d'ahir a ahir. Tiene l'actitud precisa. Ràpidament, subyoga. Sí, perquè no només esteu fent... Sí, sí, digues. Un apuntet de lo que estava dient. Pensé que, bueno, en quant a les asanes, les posturetes que diguem, sí. És un repte que, vull dir, és de veres que molta gent ve perquè vol estar més flaquet, perquè té diferents objectius. I nosaltres
el meu objectiu, per exemple, no? com a profe de ioga, quan és que connecten. Vingues per lo que vingues, que connectes en tu, que t'emportes algo que siga positiu per a tu. Cada un depèn del seu moment, no, sense expectatives, però sempre que harmonices, equilibres el cos a través de lo que estem fent i compartint i l'ambient en el que estem. I gestionar també molt bé l'estrès, les emocions, a través de la respiració. Perquè avui en dia és algo que pense que és important. El aplicar les tècniques de respiració i meditar, parar la ment, siga yoga, siga en lo que siga. Eixe ratet per a tu, crec que és màgic. Així és. Moltes vegades parar es posa nerviosos, però hem de saber gestionar-ho i treballar-ho. Respirant, parant, respires i ja el conteste d'una altra forma, no? I això és el que aprenem també en el yoga, el parar, observar i no ser tan reactius o... I això és algo que molta de la gent que ve vol buscar i troba. Així és. Subyoga, en l'escola de surf, el Gandia Surf, Gandia, sí. No només practicar yoga en l'arena, en aquest escenari, sinó també en una tabla dins de la mar, així en la platja Gandia. Tot un repte, perquè ahir estem en el medi natural, estem enmig de la mar, i és espectacular, perquè estem en una superfície inestable, treballem la part física, i a part, el que deia de netejar els canals energètics i demés, els beneficis més espirituals i demés, la pràctica de la meditació i relaxació, pues, com podreu imaginar, estem nugats en una cordeta que està tot unit i no se'n va la taula al fons del mar, evidentment, perquè clar, si no estaríem tots repartits i acabaríem en Ibiza, en Cullera, i seria graciós. Estan ben amarrats. Correcte. Compartim una sessió molt especial, la veritat que quan el mar està en calma i podem accedir, és un reclam per a la gent que ve de fora, els encanta, totes es repeteixen. Quien viene se queda. Perfecte, sí. És que ese temps, Lluís, Belén, moltíssimes gràcies, un plaer. Bueno, recordem que a part de que ja vos poden trobar en aquest escenari de l'accés al Braç, a l'estat restaurant Ripoll, dimarts i dijous, el ioga integral, dimecres, divendres, el ioga dinàmic, de 8 a 9 i mitja el primer i de 9 a 10 i quart, i a partir del dimarts, en Telesafor, a les 9 del matí. Exactament. Ahir amb vosaltres a fer ioga des de casa. Moltes gràcies. I moltes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat. Un plaer, un plaer. Pues esperem a tots. Gràcies. Bueno, ja ho han vist, estrenem ioga des de casa, sí, en Telesafor el pròxim dimarts. Estarem corrents a Fira Mercat Gandia perquè una bona cervesa ens espera allí durant tot el cap de setmana. Estan veient un dels molts tiradors de cervesa que hi ha ací. Això vol dir que estem en Fira Mercat, que durant aquest cap de setmana està centrat aquest espai en la cervesa. Ja és habitual fer un recorregut per als expositors que els esperen aquest cap de setmana, per una cerveseta en aquestes temperatures s'agraeix la cosa. I tapes també ben bones. Anem a parlar amb la regidora de Comerç, Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer. Bona vesprada. Bona vesprada. Estem en el moment de la inauguració, no? Ja pel matí està obert, avui divendres tot el dia, el dissabte també tot el dia. Torna la cervesa perquè dona bon resultat i la gent ho espera en Fira Mercat. Sí, sí, és una fira que, a més que som una mostra, una gran varietat de mostres de cervesa artesana, no? Que jo crec que la gent cada volta fa una aposta més per a aquest tipus de cervesa, i és una fira comercial, no? Perquè de degustació, no? Se pot comprar cervesa, però també és una fira lúdica, no? Perquè sí, a la gent li agrada tot el que és, com veient, no? Pues està bé. I més en aquestes temperatures, una cerveseta fresqueta va superar així tota la varietat. Anem a conèixer algunes. Important, divendres tot el dia, dissabte tot el dia, diumenge no estarà, però s'ha allargat fins a les 10 de la nit. És horari, sí. Començarem a les 6 de la vesprada fins a les 10 de la nit. Ah, perfecte. Sí. Pues convidem a la gent que vinga. Pel migdia també estarem fins a les 3. Perfecte. Sí. Que la gent vinga, no? Oh, efectivament, clar que sí, no? N'hi ha que passar per Fira Mercat, fes una cerveseta, no? En el calor, sí, i una tapeta que també s'acompanya de... Tenim tapes normals i també tenim tapes veganes. Important. O sea que... Ara anem a pegar una miradeta. Bueno, Vicenta, moltes gràcies. Molt bé, a tu, Dani. Adéu. Anem ja directament. Mira, ja que estem així tenim a cerveses ganxuda, cervesa artesana. I en cole directament per així per a parlar amb Jaime, que ve des de Benigànim. Jaime, què tal? Bueno, molt preparat l'expositor. Ja hem preparat un poquet tot el que tinguem, la cervesa artesana, ganxuda, rup i heiser, que és sense gluten.
i pues, a donar a conèixer les cerveses que tinguem. Bueno, tens així per a degustar i ja t'has preparat els packs que en varietat. Cervesa, no? Buides i en el gotet i tot, pues, la preparació. Bueno, i unes olivetes per a la cerveseta. Unes olivetes per a la cerveseta perquè... perquè maride bé. Bueno, pues Jaime, a disfrutar de la fira i que tingues molta feina, que això serà bona senyora. Moltes gràcies, sí. Gràcies. Suportant bueno, és la primera vegada que ves? No, ja... o dos o tres ja. O sea, que saps que val la pena estar així. Sí, sí. Perfecte. Bueno, a disfrutar. Molt bé. Gràcies. Seguim nosaltres, perquè hi ha molta varietat de cervesa en esta fira. Així tenim Reserva Imperial. I en este expositor estan Juan i Rubén. Venen des de Tous. Hola, què tal? Què tal? Bon dia, com estem? Què tal? Bueno, bon dia. Conta'ns, és la primera experiència que aneu a tindre fira? És la primera vegada que vinguem a una fira d'aquestes característiques, esta mostra, este escaparà de les nostres cerveses artesanes i, bueno, a veure, anem a aprofitar l'oportunitat. Així és, per donar-vos a conèixer, veniu des de Tous, no? Venim des de Tous, un poblet que està a 50 quilòmetres, és la nostra primera experiència cervesera en aquest tipus d'events, sí. I a veure què tal. Bueno, segur que repetiu, bueno, el tirador que no falte, no? No, el tirador que no falti, damunt un clàssic. Bueno, i veiem així, dos tiraos teniu i així hi ha una xicoteta mostra del que és la vostra oferta en cervesa, no? Hem portat dos tiraors, en cada tiraor n'hi ha una cervesa diferent, no tenen res a veure una a l'altra i la gent que vinga pues, té oportunitat de tastar-les directament. Però, bueno, comenta'ns, quin tipus de cervesa són les dels tiraors? En aquest cas tenim una tostada, uh-huh. És una doble malta, hem aprofitat tostada, enxuat en el nom del poble, tostada, i després tinguem una IPA. Una IPA que és una cervesa molt aromàtica, en un equilibri molt bo d'aromes. És una cervesa molt fresqueta per l'estiu. Pues qui vulgui triar, que vinga així. Bueno, que vagi molt bé i que tingueu molta feina. Gràcies per l'oportunitat. Seguim nosaltres. Cervesa, i ara ja arriba el moment de les tapes. Serra Vegana, de ben segur que sona perquè no és la primera vegada que estan així en fira a Mercat Gandia. Vaig a veure perquè no puc colar-me a l'altre costat del mostrador, així tenim a Paco i a Verònica. Verònica, arriba't una miqueta que arriba en el micro. Què tal? Nos vemos de nuevo en fira Mercat. Aquí siempre que podemos, aquí estamos. Bueno, hacer aportación con productos veganos para acompañar una buena cerveza. De forma rápida, coméntanos, bueno, recordamos la Fideuá, que la otra vez ya la mostramos, pero así de forma rápida, haznos un repaso de lo que tenéis por aquí. Bueno, tenemos desaladito, coquites de mestall, croissants de bacon con queso, flautitas de cereales con tipo jamón, las tortillas vegetales que no llevan huevo, sí. Nuestros donuts también de Lotus, de chocolate... Sí. Empanadillas, los famosos pepitos que hace mi madre también, que tienen mucho éxito. Y luego también hemos traído nuestros quesos veganos, que están hechos a base de anacardos. Ajá. Bueno, ahí tenéis las diferentes variedades de queso. Que pase la gente por aquí, ¿verdad? Porque esto es perfecto para acompañar una cerveza fresquita. Esto es ideal para una cerveza fresquita, es lo mejor que haya. Perfecto. Una tablita de quesos o cualquier cosita. Bueno, pues que os quedéis sin existencias, que eso significará que la gente pues, se ha fijado en vosotros. Gracias y buena feria. Igualmente, muchas gracias. Gracias. Bueno, seguidnos antes, fem un altre paró en este expositor. Vaig a colarme, pero así tenim tercer tiempo, cerveza artesana. Y aquí tenemos a Andrea. Andrea, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ya tienes el expositor, estás ya listo para recibir a todas las personas que quieran venir. Sí, sí. Coméntanos, ¿de dónde vienes? Bueno, yo soy italiano, somos una pareja italiana, llevamos ya 8 años aquí en España, vivimos en Valencia, en la Pobla de Valbona, está situada ubicada la fábrica. Y nada, ya la tercera vez que venimos aquí a participar a la Fiera del Mercado, nos gusta mucho. Y nada, esperamos que venga mucha gente. Además, hoy vamos a presentar una cerveza nueva, que es una colaboración entre la cervecera de la Comunidad Valenciana. Y se llama Tozza Una. Y nada, es la idea de juntarnos porque nos gusta esta idea de poder hacer algo junto para intentar de promocionar el producto cerveza artesanal, que es un producto muy en auge, pero que nada, mucha gente todavía desconoce, y queremos fomentar un poco el consumo de cerveza artesanal.
Así es, y variedad, ¿no? Tenéis variedad, tenéis aquí una pequeña muestra, ¿verdad? Sí, tenemos diferentes variedades, son dos líneas, una tercer tiempo, la otra es la aterriza. La aterriza es una línea más, que está un poco más cerca de la terreta, tiene unas etiquetas diferentes, con la que ganamos el primer premio en el 2021 de artesanía, premio Imagen Artesanía 2021. Estamos muy orgullosos, bueno, de la etiqueta, pero también de su contenido. Así del contenido, del sabor. Y quien quiera comprobarlo, que venga aquí. Andrea, muchas gracias y a disfrutar de este fin de semana. A vosotros, igualmente, hasta luego. Pues ya viste, también está así, tercer tiempo, y este parán de cerveces artesanales. Seguime el recorregut per esta fira Mercat Gandia. Recorden, divendres tot el dia, dissabte tot el dia. Estem en el moment de la visita, està a punt de començar la visita d'inauguració, estan en els últims preparatius. Així tenim a ORK Craft Beer i en Satén ve des d'Alboraya. Ivan, què tal? Hola, què tal? Bueno, te hemos pillado aquí ultimando los detalles de cara hacia ya la apertura, ¿no? de esta edición de Fira Mercat dedicada a la cerveza. Y tú estás aquí, no querías perderte la ocasión. No, por supuesto. Vienes de Alboraya. Hablaron bien de la feria, sí, y quería participar, así que bueno, estamos aprovechando. Coméntanos un poquito, ya aprovechamos lo que ya tienes aquí puesto. ¿Cuál es tu oferta en cuanto a cerveza artesana? Bueno, en cerveza tenemos, lo primero es una Gose con sandía, que es una cerveza, un estilo alemán, con trigo, tiene cilantro, sal del Himalaya y sandía. Luego tenemos un Imperial Stout, que lleva coco y roble. Una Red IPA con muchísimo lúpulo. Hablando de lúpulo, bueno, ya pasamos a lo lupulado. Tenemos una doble IPA que viene en dos presentaciones, también con doble dry hop. Y luego en tirador tengo lo que es una wheat beer, que es una cerveza de trigo más suave, está recién salida de ayer. primeros barriles, muy, muy interesante para el verano, y tengo también de la Red IPA en tiradores. Perfecto, pues sea en botellín, en tirador, que la gente venga, que se deje aconsejar por ti como experto en cerveza artesanal y que disfrute, y que vaya muy bien. Por supuesto, yo creo que es una buena ocasión para acercar la cerveza artesana a la gente, que creo que es muy interesante. Una vez que uno la conoce, ya no la abandona. Encuentra muchos matices que por ahí es difícil encontrar en otras cervezas. Así es. Bueno, pues la gente solo tiene que pasar por aquí para comprobar lo que estás diciendo. Muchas gracias. Por supuesto. Muchas gracias. Adiós. Bueno, pues ya vi, cerveza artesanal. Es importante la cuestión de allò de artesanal, para que tengan en cuenta el que está ofreciendo esta fira Mercat Gandia dedicada a la cerveza, que ya son varias ediciones de cites amb la cerveza y está donant molt bon resultat. Así, ya fem la última parada en este expositor de cervezas. Eduard, que ve desde Oliva. Hola, Eduard, ¿qué tal? Hola, molt bona estada. Bueno, tens el expositor ya preparat per a rebre a totes les persones que vulguin vindre durant tot el cap de setmana, divendres tot el dia, dissabte tot el dia. Recordem que s'ha allargat l'horari fins a les 10 de la nit, perquè a tota hora és bon moment per a degustar una bona cervesa fresqueta. Dis-nos, quina és la teua oferta que tens així? Bueno, nosaltres encarreguem de buscar un poc totes les cerveses a nivell, tant a nivell valencià com a nivell nacional, les millors propostes, i és un poc el que portem, no? I el que s'encarreguem de distribuir als bars i a través de la nostra tenda online, pues a qualsevol part. Però jo veniu des d'Oliva, no? Venim des d'Oliva, sí. Porteu ja molt de temps en aquest sector? 6 anyets. 6 anyets, o sigui que ja sabeu el que teniu entre mans, això és garantia de professionalitat. N'hi ha varietats, no? Per a cada gust de cada client pot triar, no?, entre varietats. Sí, a més, els primers que vinguin a la fira van a provar la que és de moment la primera i l'única cervesa que té llevat valencià, fet en Zeta i en la Universitat Politècnica de València, con lo qual parlem de territori, tenim una cosa molt diferent, sí, sí. Eixa la tens en el tirador? Eixa està en el tirador, però els primers que vinguin així la tenen. Pues ja saben, no han de perdre el temps. Bueno, Eduard, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé este Fira Mercat. Moltes gràcies per vosaltres. Gràcies, pues ja han vist. Més cervesa artesana, i n'hi ha més expositors, però encara estan ultimant els detalls. Així és que està realitzant-se ja la visita per part de responsables polítics municipals per a obrir ja de forma oficial esta Fira Mercat dedicada a la cervesa artesanal acompanyada de tapetes. Així és que aprofite l'ocasió. I des d'ací posem el punt final a este magazine d'avui.
Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinado el Magazine Diari de Telesafor.